Els canvis en educació són canvis de transformació. Han de ser canvis que realment siguin un procés una mica d'interiorització de tot el claustre, per tant no són canvis ràpids. Jo crec que una mica el director o la directora d'una escola, l'equip directiu, jo m'agrada més parlar d'equip directiu, ha de ser unes persones que tinguin una capacitat de veure més enllà. Potser amb l'ajuda de persones del claustre, potser amb ajuda, nosaltres un element fonamental són, per exemple, els antics alumnes o les famílies, no? Que ens ajuden a veure en perspectiva. Hi ha un element que és que si l'escola educa per demà, si l'escola ha d'educar persones pel futur, hem d'estar molt atents als canvis de l'entorn. Un líder és una persona que és capaç de contagiar el somni a la seva comunitat. I en aquest sentit jo crec que un equip directiu té un component de lideratge. Un lideratge que és un lideratge que de seguida ha de ser distribuït, és a dir, que potser el que se li pot demanar a l'equip directiu és que sigui el que faci l'espita, no? El que faci el punt de sortida. Però a partir d'aquí, això s'ho ha de fer seu tothom, no? Perquè si no, no funciona. O sigui, el que està clar és que si el lideratge a l'escola no es distribueix fins als professors a les aules, fins als alumnes, fins a les famílies, i el projecte es fa en base de tots, el projecte aquest no funciona. També potser ens ha passat que hem passat d'un lideratge assembleari, en què els directors triats per al claustre, etc., eren una mica un membre més i que d'alguna manera no quedaven definides les seves funcions, a un plantejament d'un lideratge d'escola com si fos el director d'una multinacional. I és molt diferent, perquè no és el mateix dirigir una cadena de muntatge o dirigir una empresa amb uns processos molt determinats a dirigir una escola amb què realment el projecte, el procés, cadascú amb les seves responsabilitats però es construeix entre tots i per tant la posició d'un director d'escola ha de ser una posició d'una persona que estigui molt vinculada a la comunitat, que realment el lideratge estigui molt compartit, que hi hagi molt treball de comunicació i de difusió del projecte perquè al final acaba sent un projecte de tots. És evident que el 100% del claustre no el convencerem, perquè sempre a vegades hi ha persones que tenen a vegades formes de fer especials, diferents, o que els hi costa molt, que són molt reactius al canvi. Però quan arriba un moment que la cultura de centre s'ha transformat, és que realment els canvis metodològics, els canvis de treball, els canvis organitzatius s'han fet cultura, és a dir, realment són majoritaris a l'organització, les persones que no canvien d'alguna manera es van forçades a canviar allà. Una de les coses que a les escoles hem de fer molt és compartir entre nosaltres, compartir experiències i els equips directius igual, perquè moltes vegades sí hi ha moments en què l'equip directiu potser està més sol, no? De dir, ostres, què passa això? Per què en aquests moments això no rulla, no? I llavors a vegades compartir experiències amb altres equips directius, amb altres equips de professors, ajuda, no? Crec que el lideratge de l'escola pot aportar molt als lideratges d'altres empreses, justament pel que representa gestió de persones. O sigui, jo crec que a les escoles estem tractant amb professionals d'alt nivell i en aquest sentit aquesta capacitat que poden tenir els equips directius de gestionar equips de professionals reconeguts, com són capaços moltes vegades de convèncer el projecte, de fer que el projecte sigui de tots, això jo crec que és una eina que a vegades en moltes empreses no aconsegueixen. Si les escoles funcionen com unes organitzacions que realment aconsegueixen canvis, perquè la motivació dels professors, la motivació dels alumnes, és una motivació intrínseca, la gent s'ho creu, la gent està absolutament vinculada al projecte i realment se l'ha fet seu, no?